Guardem tot lo nostre. Fiquem el nostre nom i guardem els llibres, el llibre i la lectora. Ara entrem a la classe. Aquí fiquem el dia. Classe canviem el sol o motius. També posem el número i allà posem la data curta. Aquest és el nostre calendari dels cumples, d'aniversari. Aquí és d'on fem els cumples, però encara en aquest curs ningú ha fet un pis. Mira, aquestes són les nostres espelmes per posar aquí.